Només 2 hores manquen perquè sigui afusellat. I tot per una bandera amb 4 barres de sang. Ja sé que ens l'han prohibida, però és que no la puc amagar. I menys quan molts companys que estimava varen perdre la vida per a fer-la ondejar. Mossèn, per què em confessa si jo no he fet cap mal? Mossèn, si tornés a néixer, altre cop la tornaria a portar. Doncs la meva senyera no és un drap mal pintat. És el cor d'una pàtria per la que molts homes n'han matat. Només 1 hora manca. Que ràpid t'ha passat. Companys, n'estic molt feliç. Aviat us tornaré a trobar. I la petita de casa, germana meva, ja ni m'havien recordat. Passarà molt de temps perquè ens tornem a veure, però la meva sang no vulgueu venjar. Que una senyera no s'ha fet en un dia, que una senyera no es canvia per galons, que una senyera es porta molt endintre, i per una senyera jo hauré mort. I en aquesta muntanya de Montjuïc, a quants n'hauran matat? Mireu al terra les parets a tots costats i ho veureu tot ple de taques de sang. Tots lluiten per una pàtria, tots lluiten per un ideal, i enmig sempre la meva senyera, que ens l'han prohibit, però m'és igual. Trepitjar descalç la meva terra és l'últim desig que tinc. Doncs la porto tan endintre que vol sortir-se-me'n del pit. Són les 6 del matí. D'un moment a l'altre apareixeran. Guaita'ls! Ja són aquí! Preparats per un funeral. La guàrdia se m'emporta. Ja ha arribat el moment. Al darrere d'una tàpia. Com si fos un delinqüent. Senyor, perdona aquests homes. Aporten! Que actuen enganyats. No! Per Catalunya, visca la llibertat!